Pengen dels fils d'estendre gotetes de pluja que reflecteixen el buit. Hi ha una càmera darrere la finestra que busca inútilment dins l'aigua ni que siga l'ombra de les magnòlies florides. Els pètals blancs, d'un blanc cremós i perfumat com el pòsit del teu cos, a recer del temps i de l'oblit. Pengen del fil estès entre l'ahir i l'ara gotes amargues d'estacions i de distàncies.